Soc Cristina Martínez, tinc 33 anys, ara faré 34, i vaig fer el curs d'accés a la universitat i accés, diguem, a grau superior o batxillerat, no? Equivalent. Doncs m'ha agradat moltíssim perquè d'aquella jo portava una rutina d'estudi, no? Però sí que t'ajuntes amb moltes persones, és a dir, diferents edats, cultura, inquietuds també, no? Perquè no tothom vol ser el mateix que tu, no? O té la mateixa aspiració que tu. De fet, no vaig començar per fer el que estic fent ara, sinó que era per tindre l'equivalent al batxillerat i poder accedir a una oposició, no? Que volia fer. I aquella porta no se'm va obrir i vaig tocar una altra, que és la porta de la programació. I ara doncs, em dedico a ser programadora i actualment doncs, estic sent júnior d'arquitectura de software. Doncs, després d'aquest curs vaig entrar a desenvolupament d'aplicacions web, que es fa aquí al Joaquim Mir. Sí que és veritat que, clar, ets l'única persona, no?, que és adulta allà, i després me'l vaig acabar traient, me va costar una mica el primer any, i després, amb aquell títol vaig accedir a la universitat, a la UOC, i estic fent enginyeria informàtica. Sense el que vaig fer aquí no hi havia arribat mai, no? I sí que és veritat que l'opció que te donen els estudis de poder créixer no te la dona cap altra cosa. Tota aquella persona que tingui inquietuds de fer un canvi de treball, professió, el que sigui, que s'apunti perquè tens l'opció de poder créixer, tant personalment, acadèmicament com professionalment. He après moltíssim i és una que això no t'ho treu ningú. Sigui qui sigui, això ja ho tens. O sigui que ho recomano.